Junta! Va, tots els que pugueu, Pau, Pere, va, que ja està molt aviat. Farem una altra, aneu cap allà ara, aneu cap allà. No, això te la faig jo. No, aneu cap allà. Torna surto jo, Virgínia. Veniu aquí, veniu. Mira, Adrià, com ho fas? Mira. Mira aquí, per ho poseu. Tenemos un apartamento alquilado cuando hacía los últimos aquí veníamos había un mercado cerca. Digníssimes autoritats, senyores, senyors, jo per sentir de celebrar aquí a l'Ajuntament la singularitat i l'honor a la sessió d'entregar la medalla d'or de la comunitat a un menorquí, home extraordinari que des de sempre les bases i els estudis sobre les nostres arrels més profundes. Vull aprofitar en aquest moment per felicitar-lo ben cordialment en nom del poble de Ciutadella i agrair a la presidència de la nostra comunitat l'atenció que ha tingut en tots nosaltres. Moltes gràcies a tots. Els parla el president de la comunitat autònoma, Mascaró Sarriu. Temps llunyans, saueres de testa coronada amb els brots de llorer. En les cultures mediterrànies sort i el llaurer era l'autèntic passaport a la immortalitat i tota la seva obra. I en conseqüència, igual que a Roma o Atenes, l'individu guardonat esdevé emblema, exemple i guia per tota una comunitat. En la mesura en cada lògic, històric i cultural en general de les Illes Balears. La seva vida d'investigador ha estat un magnífic servei a la idea de les Balears com a unitat. Després de trepitjar tots els rancons de la nostra agraïda naturalesa, sempre la recerca del passat per donar sentit en el present, Mascaró Passarius és, i ell mateix, i en el mateix temps, un menorquí, cabdal i un balear de socarrel. Perquè ho hem de reconèixer, és difícil, però sobretot és difícil pensar que seria de la nostra comunitat política i cultural sense l'obra de Mascaró Passarius, que fica les arrels de la nostra identitat com a poble en el passat més remot, que ens identifica amb els fets històrics i culturals i que ens dona consistència i cohesió per anar endavant. Vos, senyor, heu demostrat que entre pedra i pedra, entre topònim i topònim, hi existeix una realitat comuna, molt integrada i coherent, amb un sentit suprem d'unitat. Vos, senyor Mascaró Passarius, heu demostrat que no resulta impropi referir-nos a les Illes Balears com a entitat amb personalitat pròpia, com a poble amb una vocació comuna, més enllà de la creença superficial que us considera com si fossin una juxtaposició d'illes incomunicades, mancades de relacions humanes, socials o culturals. Heu demostrat que les Balears tenen un corpus compacte, un substracte comú, fet de les mateixes essències, i unes fites històriques que han estat tradicionalment un punt
en contra de tots els illencs. Però com a investigador compromès en la història i com a científic cercador incansable de la veritat imparcial, no vos satisfà tenir el tresor en exclusiva, sinó que el posau a disposició de tots els que el vulguin escoltar la vostra veu. I com que enteneu aquell adagi llatí segons el qual bonum est difficium sui, allò que es pot té una tendència interior a la seva difusió. Heu treballat de valent perquè el vostre tresor trobat entre tanta resta arqueològica, toponímica, pugui ser compartit per a tothom. Teniu merescuda fama de rodamont, lluitar a l'aventura de saber i investigació, home picat, sempre per la pregunta i la curiositat, de persona inquieta, de formiga laboriosa i pacient. Quantes i quantes vegades no heu recorregut els camins infinits i magnífics de Mallorca, a Eivissa, Formentera i Menorca i de tota la constel·lació d'illots baleàrics. Heu indagat per les Balears de cap a cap en les vostres trescades intel·lectuals, des de la serissera de Plini a la ciutat perduda de Parella, des dels clapers de gegants en els moners llegendaris de Gimnèsia Major, de la Púnica i Búcim a Sínsula Augusta, atapida de boscos pitiusos i copsada de la màgia de la deessa Tana. Però, com que vos conec, i ja rupau un poc el front, senyor Mascaró Passarius, i sé que no us agraden els elogis, que feis oïdo sord a les alabances i que soleu mirar darrere quan escoltau una lluança i que m'heu nou cercat esperagini, vos prec que ara aquí desconnecteu el meu discurs, que passeu un parèntesis i vos passegeu en un moment per tota la vostra obra, mentre jo humilment em dirigeix a tots els ciutadans de les Illes Balears per parlar del vostre exemple. I faig aquesta advertència perquè no vull ferir vos en la vostra provada humilitat i senzillesa. Estimats amics ciutadans de les Illes Balears, permeteu-me que glosi breument la figura gigantina de Josep Mascaró i Passariu, que situï el significat de la seva obra en la nostra conjuntura històrica. D'entrada, els he de dir que el nou guardonat de la medalla d'or de la comunitat autònoma ha de servir d'exemple, de guia i d'esperó per tota la col·lectivitat. I encara diré més, la seva obra passa a tenir la consideració de patrimoni col·lectiu. Els seus mapes, els corpus de toponímia, sonomasticon, els inventaris arqueològics i fins i tot les seves caminades, les seves distincions i la seva figura somiadora i quixotesca són ja patrimoni general de les Illes Balears. Ara podria estendre en la descripció de tota la seva obra, però no tinc aquesta pretensió, ja que semblaria que parlava d'un catedràtic universitari, i Josep Mascaró ha estat i és molt més que tot això. I d'aquesta vida i d'aquesta obra que en podríem destacar, quins exemples en podríem extreure? En primer lloc, que des de qualsevol indret es pot prestar un servei fidel a la comunitat. Mascaró, amb una formació completa que ha sabut extreure de totes les fonts de la cartografia, la història, la toponímia, l'arqueologia i l'art. Fill d'una generació i d'un temps que difícilment afavoria en formació acadèmica i universitària. Ell es va fer en l'escola de sa vida, en el desert cultural i físic, enmig de l'escassesa de mitjans, però amb una il·lusió, amb una força de voluntat que suplia sobradament la manca de recursos. En segon lloc, que han de prendre la necessitat d'un contacte directe en la vida, en la gent, en la nostra realitat. I Mascaró Passarius no ha fet la seva vida i la seva feina dins una torre optimista, separat de la vida. Ben al contrari, ha cercat ciència dins la vida mateixa. Durant decennis de la seva vida no se va aturar de parlar amb pagesos anònims que poblaven pam a pam cada racó de les illes. Eren els darrers oracles de la cultura oral que Josep Mascaró Passarius va tenir l'oportunitat d'interrogar
escoltar i transcriure fidelment. D'aquesta manera, en contacte amb la gent, ha rescatat el saber popular de Solvit i mos ha permès que romani entre nosaltres. I la seva curiositat ha descobert que per a la ciència i per al nostre patrimoni tenim coves, talaiots, taules, dòlmens, pujols, fortificats i gravats rupestres. En tercer lloc, que el seu exemple serveix de guia en aquest temps d'accés de confiança en les noves tecnologies i poc propensos a valorar l'esforç i la feina ben feta. Crec que hem de trobar un punt intermedi. S'obra de camp de Mascaró Passarrius, minuciosa i exhaustiva, feta a peu o en bicicleta, per aquells camins polseguers i fangosos, sofrint els embats de les tramuntanades menorquines i les gelades hivernenques de Mallorca, s'ha traduït en una obra completa, minuciosa, pacient, en la perfecció i el detall d'un monjo miniaturista medieval. Un altre fet destacable n'és el descobriment, fet des de dins, sense cap conquesta exterior, de les terres estimades de les Illes Balears, com un mosaic de cultura antiquíssima que calia reconstruir, estudiar i rescatar per desenvolupar dins l'essencial unitat que la caracteritza. I mos ha demostrat que en aquest mosaic no hi sobra cap peça, que en aquest mosaic de Balears cada illa adquireix una visió de conjunt, variada i rica en matisos, però amb una clara vocació d'unitat i de complementarietat. I mos ha fet comprendre de l'esterilitat de voler mirar només l'orientació particular de les frondoses branques d'aquest gegantí pi mediterrani, una a una per separat, en un gest de supèrbia egocèntrica i petita. I a canvi ha permès que m'ho adonessin que totes les branques de les Illes Balears pertanyen a un mateix tronc, que totes veuen de les mateixes arrels mil·lenàries i totes creixen d'una història essencialment comuna i agermanada. Crec, idò, que aquest és un bon retrat d'aquest país balear, d'aquesta comunitat a la qual tots hi estem compromesos. Avui, el poble de les Illes Balears vol deixar constància pública del seu agraïment profund. I en nom del poble de les Illes Balears, el govern de la comunitat autònoma es complau amb entregar-vos el màxim guardó, la medalla d'or. Com a menorquí, com a president del Parlament de les Illes Balears, em congratulo per partida doble per aquesta merescuda distinció que fa justícia a tota una figura senyera, una obra monumental i cíclope i a tot un exemple d'esforç, de constància, de feina ben feta i per damunt de tot d'un apassionat amor en aquestes terres. Per tot això, gràcies, amic Josep Mascaró Passarrius. Gràcies també a vos, molt honorable president de la Comunitat Autònoma, per haver-me permès que, amb aquestes paraules, pogués gosar i apadrinar la figura i l'obra d'aquest menorquí il·lustre, d'aquest balear universal i d'aquest home que ha trascat tots els camins de les cultures mediterrànies. I a tots vostès i a tots els ciutadans de les Illes Balears, enhorabona perquè tenim un gran mirall a bon aprendre. Moltes gràcies. D'acord. Concedir la medalla d'or de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears a l'il·lustríssim senyor Josep Mascaró Passarrius en atenció a recollir i salvaguardar la toponímia de les Illes Balears, com també per la defensa, catalogació i concreció del llegat arqueològic de les nostres illes. A continuació, el molt honorable senyor president de la Comunitat Autònoma farà lliurament de la medalla. Els parla... Les meves paraules seran breus i d'agraïment més que han fet possible a seguir succeïda la medalla d'or de la comunitat autònoma. El president, senyor Cristòfol Soler, el president del Parlament de les Illes Balears, senyor Joan Albert, que no sé com he d'agrair, honorable senyor Cristòfol Tellai, president del Consell Insular de Menorca, senyora Monà,
presidenta del Consell Insular de Mallorca, i Joan Maria Tur, president de les germanes Illes d'Eivissa i Formentera. També he de citar en l'alcalde de Ciutadella, senyor Julià Aldés Vázquez. Que l'acte d'entrega de la medalla d'or es faci en aquest saló gòtic té unes connotacions sentimentals i de records inesborrables, perquè jo vaig participar en la seva ornamentació heràldica, juntament amb la Nina Camps, pintora i la millor restauradora d'art de Menorca. Aleshores, regia la diòcesi Monsenyor Bartomeu Pasqual Marroig, de feliç memòria, un bisbe carismàtic i emblemàtic, el mateix que va començar el seu govern diocesà amb dues paraules màgiques i estremecedores per a ser dites en aquell moment. Va dir amb aquesta pastoral primera, així que amb nos i ratificant. Un home bo, un home extraordinari, i era baula de Ciutadella, el senyor Josep Aldés i Quintana, amb Pep de Lillis. I eren capdavanters de la cultura de Menorca, personatges inolvidables, que m'hauria agradat molt tenir avui aquí. Tots ja són morts, però el seu record perdura viu entre nosaltres. El reverend Josep Salot Farnés, l'inefable senyor Pepe, sacerdot sant, lingüista insigne i defensor a l'ultrança de la nostra llengua. L'apotecari Martí, l'apotecari Cavaller, en Pep Padet, Antoni Mesquida, en Ramon Cavaller, el metge don Pedro Hernández Sastre, els pintors Bernat Panejam i Bert Torrent. Quant de records madur es trobem ara en aquest moment. A tots ells i a molt d'altres que no és possible enumerar, els hi ofereix tot l'honor de qui se m'ha tingut. Honorable, molt honorable senyor president, honorable senyor, només puc dir una cosa. Gràcies, moltes gràcies. Gràcies. Per concloure aquest acte, els parla el molt honorable senyor Cristòfol Foley Cladera, president de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears. Sovint m'he demanat, en un acte de reflexió personal, com es forma realment la consciència col·lectiva en el si de grups socials que participen d'uns lligams territorials, històrico-culturals i institucionals, i com es desenvolupen el temps. Ara més que mai, d'ençà que ocup la presidència de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears, no deix de plantejar-me aquest gran interrogant, que d'altra banda té molt d'existencial per nosaltres, ciutadans de la jove Comunitat Autònoma Balear. És clar que un interrogant com aquest, que s'escalona en la preexistència efectiva de lligams territorials, històrico-culturals i institucionals, com és el cas nostre, sembla indicar-nos que la formació d'una personalitat social col·lectiva és, si més no, una evidència indefectible i natural. En diria que els uns porten l'altre. Sens dubte, són elements indefugibles, sense els quals potser trobaríem inviable, absurd, un projecte social conjunt autonòmic.
independentment d'allò que considerem. Tanmateix, no deix de demanar-me si no hi deu haver alguna condició més substancial encara per garantir la força, el dinamisme i l'arrelament del projecte social. En altres paraules, senyores i senyors, l'existència d'una història privativa, d'unes tradicions populars i una llengua pròpies, a més d'unes institucions jurídico-polítiques també pròpies, basten per atorgar veritable relleu a un projecte de comunitat viu i consolidat per damunt de les conjuntures del temps. La història universal ens demostra que no, que aquests ingredients no són res prou definitius. Si els ciutadans de la comunitat no són capaços de gombolar-se i harmonitzar-se i alhora de posar en comú les condicions prèvies amb el principi actiu de la cohesió interna. És a dir, aquell factor profund i sutil que provoca l'autèntica vinculació dels pobles preocupats per la seva identitat col·lectiva. I tot això a l'efecte de construir una realitat superior i general que enforteixi una estructura de base i nodreixi una mentalitat comuna que per mort de no vincular-se a cap de les parts en particular esdevengui feliçment referent de tot plegats. Quin element o elements d'entre els molts que podríem examinar ens cal atendre per aconseguir aquesta realitat superior en la força d'allò que ens resulta visible i evident? És clar que l'existència i el desplegament de les institucions polítiques de la nostra comunitat autònoma reconegudes a l'Estatut de 1983 ja fem més en 3 anys que altres fórmules d'organització administrativa assetjades durant la història moderna i contemporània de les Illes Balears. Aquesta veritat, palesa, no l'hem de menysprear, però també ens sembla evident que les Balears no han desenvolupat amb un grau prou satisfactori tot el potencial real de reafirmació i d'increment de les nostres capacitats d'unió i de força comunitària. També el substrat de caire històric aporta una càrrega interessant de solidesa vers el projecte comú, socialment i políticament comú de les Balears. La llengua hi fa així mateix una contribució estimabilíssima i singular, en una mesura semblant a la que proporcionen els costums i usos populars de cadascuna de les nostres illes. Si ho observem bé, però, els elements esmentats poden ser aplicables particularment, de fet, així es fa amb freqüència, per cada illa, sense que això impliqui com a derivació mecànica cap interrelació suprainsular. En conseqüència, la qüestió central seria de fer un esforç de deducció mitjançant el qual poguéssim descobrir que per damunt de la suma de les particularitats de cada illa poden trobar-hi, a més, una realitat suprainsular, entorn de les quals totes i cada una de les parts es puguin sentir lligades, vinculades i cohesionades en una unitat que sigui lloc d'arribada de tot plegats i de ningú en particular. Es tracta, per tant, de detectar i reconèixer els béns comuns de la totalitat dels pobles i ciutadans de les Illes Balears, per posar-los en valor comunitàriament, tot entenent-los com universals per Menorca, Mallorca, Eivissa i Formentera. Pens, senyores i senyors, que aquest és el nord vàlid, permanent i necessari. Sols venim a obrir una esquerda de reflexió pública, a la qual convita tothom a contribuir, ara amb més oportunitat que mai, perquè celebreu la Diada Autonòmica de 1996. I com ens serà factible formar la realitat suprainsular? Hi ha diversos camins per aconseguir-ho, però n'hi ha sobretot un que ens sembla suggeridor. Descobrir l'aportació essencial que envers el concepte d'unitat social han fet i fan els llegats intel·lectuals i artístics de la gran personalitat de la cultura que ens han regalat tota la saviesa del seu saber i crear. Aquest tret sovint el descuidam els polítics en els nostres discursos. Que un menorquí, un eivissenc o un formenterenc reconeguin com a pròpia la contribució del mallorquí a Montllui
sens dubte ens situa en un nivell d'integració potencial importantíssim. En aquesta línia, podríem ampliar infinitament els exemples en nom de qualsevol illa i fer la mateixa apel·lació per la resta. Nom tots ells de l'excel·lència de Josep Maria Cuadrado, el valor intel·lectual del qual té un abat balear indubtable, d'Isidor Macavich, de Francesc de Borja Moll, de mossèn Antoni Maria Alcover i tant d'altres. Fins i tot, l'arqueòleg que hem homenatjat avui amb la medalla d'or de la comunitat autònoma gaudeix d'una impecable biografia demostradora de l'encert d'una lluita envers la recuperació dels valors que en plena propietat haurien d'anomenar valors balears. Valors que en pertanyen a tots plegats en el destí històric a través del qual podrem efectivament ser qui som, com ens va encomanar que féssim Miquel Costa i Llobera. En efecte, el senyor Mascaró Passerius ha dedicat tota la seva existència a descobrir-nos bona part de les bases de la identitat comuna. Ha estat un investigador de camp infatigable que ha lliurat a la posteritat uns treballs monumentals de valor gegantí. La feina de catalogació, estudi i inventari del patrimoni arqueològic de totes les Balears representa un mèrit extraordinari, sobretot si pensam que el gruix de la seva tasca es va desenvolupar en uns moments en què el programa d'estudis locals era molt minso i que els béns patrimonials no interessaven en la mateixa intensitat de cara a gaudeixer. En una paraula, no hi havia tanta consciència de les riqueses culturals pròpies. Admirable és també la tasca de recollida de la toponímia de les Balears, Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera. Cal recordar que són milers i milers de noms de possessions o finques, tanques de conreus, accidents geogràfics. Tot plegat és un llegat cultural immens, d'unes dimensions molt grans. Meravella pensar que és fruit gairebé individual d'un home. Crec que la societat de les nostres illes mai no podrà agrair-li prou aquest desplegament de feina tan considerable. Gràcies a les seves recerques i a les seves aportacions a la cultura, sens dubte, són pobles manco empobrits. Ell ha ajudat magníficament a salvar un patrimoni que, sobretot, pel que fa a la toponomàstica, corria perill de perdre-se per sempre més. I en un altre nivell, no deixaré d'esmentar a més, el paper transcendental riquíssim que té reservat la Universitat de les Illes Balears en la tasca de foment d'aquests valors compartits dels quals parlava abans. La instància acadèmica ja s'ha demostrat d'importància insubstituïble per la construcció i l'enfortiment de realitat suprainsular de la qual estic parlant. És tan clar aquest fet que no necessita que jo ara hi aporti massa raons perquè són evidents. Em va passar els treballs magnífics d'un Ramon Llull, un Cuadrado o un Macavich. No és ben cert que hi veiem una contribució esplèndida a la universalitat de la nostra cultura, a la nostra identitat com a comunitat d'illes, que et sobrepassa les particularitats insulars, no per apagar-les, sinó per projectar-les universalment sobre Eivissa, Formentera, Mallorca i Menorca. Pens que són el gran referent nostres, que ens han de permetre formar un cos balear de personalitat conjunta que ens faci forts des de les arrels. Això, que considero d'una importància clau, és el que venim a posar de relleu en les celebracions de la Diada Autonòmica, i aquest penso que ha de ser un missatge associat a les proclamacions institucionals, en el sentit polític, que fèiem en vocació de la nostra festa autonòmica. Si any rere any i en qualsevol àmbit de la vida social som capaços d'associar el missatge autonòmic al reconeixement dels llegats dels nostres intel·lectuals, enfortirem imparablement la nostra comunitat autònoma. La cohesió interna llavors esdevindrà sòlida, consolidada, com ho somiem tots els ciutadans, perquè convé no oblidar que malgrat el dret històric de les Balears a gaudir d'institucions jurídico-polítiques d'autogovern, l'acció d'aquestes institucions aporta principalment una unió estructural, mentre que l'altra, entesa com a motor de fons, ens concedirà unió espiritual, la més perdurable de totes. Senyores i senyors, arribats en aquest punt, i atès que som en el marc de la Diada Autonòmica,
Vull valorar també els beneficis que atorga l'assenyalament d'una festa en el calendari, d'una festa, en definitiva, que actuï de confirmació gojosa de la identitat present i futura. Aquesta recerca és una constant dels pobles, de qualsevol poble, a la qual les Illes Balears no volen ni poden sostreure's. Ben al contrari, pensam que és recomanable instituir, com ho hem fet fins ara, la festa de l'autonomia. No debades és la fita més notable de la història política de les Balears des de molt de segles ençà. El govern i totes les institucions de la comunitat han de posar-se al capdavant de la Diada Autonòmica en un gest de contribució a la necessària formació de la consciència col·lectiva. La meva tesi és que, en efecte, les institucions polítiques han de donar exemple i ajudar a marcar camins d'integració. També pens, però, que els pobles de les Illes Balears han de transitar decididament cap al reconeixement i l'estima dels valors i patrimonis que ens són comuns a tots plegats. És un esforç, però també una reflexió pública, que ens sembla el més adequat perquè el compromís històric que vàrem adquirir l'any en què es constituïrem en comunitat autònoma esdevingui ple de fruits i d'esperances més enllà d'una mena de balanç de caire institucional. La part més suggeridora per a tots és, en efecte, el balanç espiritual, que ens permetrà sentir-nos integrats en un projecte balear, farcit en tots els referents culturals, que m'he permès que servir de base per comunicar-vos avui els meus pensaments en el marc de la Diada Autonòmica de 1996. Molts anys a tots i moltes gràcies.
Ja són tocats, diuen tots. Però vaja, entre que això, anirem a les maletes i tal. I de ara anar molt, replegar l'equipatge, No, preparar ja ho tenim tot dins la bossa. És que s'ha de trobar tots els bancs grans, per exemple. O si no, de Dalmàcia. La germana Franco, gent persona. Va, mira d'allà, no d'allà. No m'ha dit res. On és Núria? A la Galera. Vinga, Núria, vine aquí. Vinga, ja has de dir. Vine aquí, a sobre de l'argó. Ja, aquí esperau. Espera, no, ara d'aquí 2 minuts, Però quan trobar una camarot, però no veiem que és algo humana. No vindrà d'aquí de l'altre. Jo? Que tu per l'àudio, no? No, i ara que vindrà Un pare, que tenen, però ara no hi ha ningú que s'ha dedicat, no es vegi passar els dies, és que és la el Leo ja l'ha vist de moltes notes. Escorrac de part de mi. Ara ho veig dit tot, jo, això no dic que... No, és perquè no m'ho heu trobat. Ara veureu. a la dreta es fort. Fort, aquí és la posició que vam fer. El micro, passa el micro. Leo, espera, que tu donaré el micro. Leo, Marcos, el micro. La parola. Si es van atrevir a posar a parelles, jo m'era d'adornat. Saps perquè vegeu la poca sensibilitat que té el poble de Ciutadella. Molt bé! Ja, però mira el bosó. Molt bé! Quina pronta. I ara, tots, pensen en fer una barra, han llevat totes les races de tot, perquè tot el que no estigui llevat en xarxa i en bam, mal assumpte. Han perdut les cabres i ho han perdut quasi tot. Els ulls llevats les vistes també, llevats els descargs. Els van fer davant. Ratlla amb un plat negatiu, però positiu. Seguim, us ho seguiré contant de les coses de Ciutadella. Quan van fer la bassa d'esport, i no sabien on havien de tirar pel tret, el van tirar damunt d'aquestes roques que veus aquí, que veus, era una preciositat, i a base de temps, les herbes ho han mig arreglat. I van llevar tota la vista d'aquí i tot aquí. I ara mos atracarem a Cal Busquets. I també era una platja i la van replir. També en funció de la bassa aquesta que van fer d'esport. De moment no té res ben fet, Ciutadella. Estem rellant de coses molt grosses. Ara passant per davant Cap Merendes. I ara passant davant de Cap Pepe Merendes, que va ser un dels empresaris, va ser un dels fabricants i dels empresaris més vanguardistes que hi ha hagut, que va fer un xalet,
I aquí du els seus clients francesos, alemans, inglesos i tot això, i va ser un home extraordinari. El considero un dels homes bàsics d'aquí. I ara ve cal Mosquets. Aquí, quan una barcassa estava rampuda, quan feien la bassa d'esport, la tiraven aquí dins. I resulta que aquí dins van quedar. Aquí dins fort. Aquí. I en el seu moment, els que volien anar a la farola, que anaven pel camí vell, també van fer una imprudència. Perquè no sabien on havien tirat pel tret, i van tirar pel tret damunt la carretera i van llevar la platja que hi havia aquí dins. I van tapar... Bé. No. Un empresari, no? I van llevar les platges de Cala Mosquets, i van llevar les platges de Cala Mosquets per fer el camí recte per poder anar a la farola. Sap greu. De sabates, que encara té un xalet a la farola. Això és el racó de les gallines que conserva la gràcia que té. Sí, perquè els xaletets que jo em considero una cosa decorativa. Aquí, això, els puestos aquí. Ara vendrà tot aquí. Aquí hi ha una sèrie de xalets que se va fer en Barcelona, venguent sabates per Madrid, després va venir en Vies, que és el soci d'en González, que es diu González Vies. I fan estil PP i tot això, i tenen tota aquesta mansió d'aquí. I això ha anat bé, perquè al final no ha perdut el caràcter i se segur mantenguent. I darrere tot això ve una raconada que es diu el racó des Frares. Diu el racó des Frares. I en el racó des Frares, a la dreta, és aquí on deien que els frares hi anaven a nedar. I més endins diuen la platja de la farola, però és tot incluït que és de les planes. I això és la farola, i és aquí on nosaltres fem l'estiu i mos remuam tots. I tenim la caseta, i hi ha un xalet que fa molts anys, fa molts anys, que quan Enrique Marroquí i Saurina el va comprar, és de Villes Parrai. I resulta que després la dona, com que va anar de mitologia, li va posar Amfitritre. I aquí mos aguantam. Ara digues que hi ha hagut una ampliació molt important. Bé, direm que tu vulguis. Que fa 4 mesos que vas i veu tot això. Bé, i al final tot el que he explicat era una cosa que succeïa i era inevitable. Perquè en aquest món tot és inevitable. I Mascaró, Fortès, tothom. Aquí, quan van arribar, era com a pato. Ni peus ni cames, no sabia la clarícia. Ja tens el Leo, Marquès Mercadal i companyia, Cabassa de Garrot, el ensenyat a nedar tot. Matines sempre molt bé. I aquí davant tenim les pesqueres. És l'únic que ens coneix. Espera, és l'únic que ens coneix i les pesqueres. És en Pau, Mascaró, Fortès. Fortès, Mascaró, perdó, m'he equivocat. Perquè ell ens coneix totes. I perdoneu-me, he acabat-se-la. Molt bé! Els assalts dels pirates nord-africans van ser tan freqüents i tan centenaris que Ciutadella no va tenir més remei que fortificar-se, que construir torres de defensa tan importants com aquestes del castell de Xanil. Els pirates nord-africans desembarcaven de nit a les nostres costes, assaltaven les nostres alqueries, incendiaven els nostres cementers de blat i d'alzines i de pins, profanaven els nostres temples, violaven... Comentari després. Se donen joves. Bé, cada un hauria... Bé. Segoi, papà. Bé, res. Eren tan de les mans que les autoritats cristianes, que eren els nostres antepassats, varen tenir
força d'un gran sacrifici econòmics aquestes torres de defensa que voregen tota la costa de Menorca de llevant a ponent. I la principal torre de defensa, una de les principals torres de defensa, no ha cap dubte, va ser la de Sant Nicolau, aquesta que vam posar fa immediat. Sí. Bueno, bé, vull felicitar a Josep Mascaró per aquesta medalla merescuda, perquè jo no li he dat aquesta, sinó aquesta i totes les agudes, i per haver, perquè se'ls mereix, perquè ell per allà on ha passat sempre ha deixat una estela d'elegància i de generositat. Molt bé! Filma-la, que té un deliri. Vinga, Adrià, tu canta-li l'Adi. Adrià, canta! Aquesta no! No, que aquesta és de petits. De petits, no, de grossos, tu. Una de gran. Els segadors. Què? Segadors. No saps tu? El Dion està per tot. Una cançó? No, digue-li que és de l'avi. Digue-li que no era bona, l'avi, posa. Ai, que no estic pensant. Bé, torni, digue-li. Està avançant. Bé, ara, anem a veure el passeig marítim, que no. Ala. No, ja. Mira el futbol, com va. Ala, molt bon dia. Ala, nos diem coses d'aquest matí. Cada dia està un tren. Petri, com va? Va bé, vivo. Us volia tornar a saludar. Ala, molt bon dia. Ala, nos diem coses d'aquest matí. Cada dia preguntem. Petri, com va? Va bé, vivo. Molt bé! Ai, la Núria! La Núria us cantarà Espirata, vinga. I després em tocarà a mi, que ara ja m'ha vingut la que vull cantar. Espirata. I la boca i la rata, i el tauron i el tren només, no assusten els pirates perquè són els més valents. I una cova amagada hi ha una caixa amb un tresor, si de nit hi ha roba, l'únic que em fa por. Molt bé! Glòria, un d'ells i la victòria. Hauràs mantells que tot l'infern s'apresti. Hauràs mantells. Molt bé! T'arribo, no dirà que tu ets viva i del teu cos s'alima. Tutto guas, a l'esquerra, a la dreta, tutto guas, i Molt bé! Anem més a volta. Conductor de primera, Aquí diu els caràcters. Això, amb boi són trompes, i van tirar els pedrolls damunt les pedres de Can Merenda. I ara volen fer una barra de fort i encara no estan apuntats a l'Europa. Hola, Liro! Hola, Liria! Hola, Liro! Hola, Liria! Hola, Liro! Sí, que fan una reforma fort. Molt bé! Ara ja està, aplausos. No, ja vull que Abans d'això, hi ha uns casots remunats que van tot. Molt ben dit.
Un dels arquitectes més avançats que hi ha a les Balears. I és un home que tota l'arquitectura la basa una miqueta en la part eròtica i sexual. I els colors, ell els colors aquests pàl·lids i tot això. I el roba interior i tot això. I és un arquitecte aquí de tot Espanya en quant a imaginació i creativitat. I el color perquè l'ha canviat. I el color l'ha canviat perquè creu que ell era blanc tot, i creu que les coses, els xalets i totes aquestes coses han de ser suaus, relajants i sexuals. Per això l'ha canviat. Però ell me va dir jo que era perquè serrava l'interior de les dones, havia canviat de color. Blanc és blanc. És blanc i és blavet, semblava. I el color aquest era una mescla de blanc i blavet. I els colors del poble, de Ciutadella, els colors aquests que ara es diuen els colors aquests tan pàl·lids, de colors de roses i colors blaus càlids i tot això, no eren aquests colors, no. Els inglesos, que van ser els que van crear tota aquesta de zona d'inglès, de so, ara són molt polits, però quan els van fer molt forts de color. I amb el temps és com han anat perdent. Tenen aquesta pàtina, tenen aquesta gràcia. Pintaven o de blanc o de blavet. I amb el temps sí que és com pluïa i anava anglès que hi ha aquí. I el vermell i el no poder, i amb el temps... Atenció! I ara vull ella que li digués, que li digués ella, jo consti que li pot dir a ell en qui comandi. Quin color du la roba interior? Jo li vaig dir, jo la du. Atenció. Mira, No. Tinc el cas que està Deixeu que acabarà. Ai, doncs, està perdut. No No està greu. No. Què dius? No diu una cosa, l'avi. Veure... I no es prenya perquè vol que li digui que ella vol que digui. Vols que li endevini? Me diu ratlla. Jo, tant, gros, això. Sí? No te mal. Adrià. No te mal. Brava. Perintaló. Veniu a nedar, diu,